Caixa Ontinyent és l'única entitat financera que reinvertís tots els seus beneficis íntegrament així, als nostres pobles, i des de fa 127 anys. Per això sóc client de Caixa Ontinyent, perquè sé que, a més, estic contribuint al benestar d'esta zona. Deportivo Torrent marcó el número 9, Juli. Deportivo Torrent marcó el número 9, Juli. Arriba.